M'agradaria, primer de tot, felicitar especialment als nostres pacients per haver estat amb nosaltres aquests primers 35 anys. Sense el seu suport i la seva contínua visita a les nostres clíniques, tot això que hem aconseguit no hagués estat possible. Ells són la nostra raó de ser i tot l'esforç que fem a la companyia va enfocat a millorar el servei que oferim cap a ells i als seus familiars. I això és el que ens segueix empenyent a seguir millorant el nostre servei envers a ells i a afegir totes les millores possibles per no decepcionar-los en cap dels nostres serveis. Moltes gràcies als nostres pacients per atorgar-nos un 4,7 sobre 5 en les ressenyes de Google. Això ens omple d'orgull i ens empuja a seguir millorant per obtenir el 5 sobre 5 en el futur. M'agradaria donar la benvinguda a IO Lleida. Estem molt contents amb aquesta apertura. Significa la nostra primera clínica al territori lleidatà i us volem donar la benvinguda a tots els lleidatans oferint-vos una revisió gratuïta a la nostra clínica. M'agradaria donar una gran benvinguda a IO Reus. Estem molt contents amb aquesta apertura. Consolidar el nostre creixement en el territori del sud de Catalunya i estem segurs que complementarà tots els serveis que oferim tant a Tarragona com a Tortosa. El principal valor diferencial d'instituts odontològics recau en la relació de mútua confiança que s'estableix entre el nostre quadre mèdic i els nostres pacients, que posa especial èmfasi en l'adquisició d'hàbits referents o lligats a la salut bucodental, que fa que es minimitzin problemes greus en aquest aspecte en el mitjà i llarg plaç, amb el que aconseguim augmentar la qualitat de vida dels nostres pacients. Agrair especialment als més de 600 col·lectius que ens tenen com a clínica de referència. Estem molt contents de la confiança dipositada en nosaltres i això ens obliga a seguir millorant en els propers anys. Destacar també els col·lectius que tenen un caràcter social, al qual ens encanta seguir brindant tot el suport possible des de les nostres clíniques. A instituts odontològics sabem de la importància de tenir una salut bucodental de forma integral i és per això que des d'instituts odontològics oferim a tots els nostres pacients i familiars la capacitat d'entrar a diferents vies de finançament amb els nostres associats per tal que puguin fer front als seus tractaments de forma còmoda i alineada a les seves necessitats personals. A instituts odontològics ens apassiona ser part del teu benestar. És per això que des de 1988 ens hem esforçat en que la salut bucodental deixi de ser un problema i que la vegis com part de la teva solució integral cap al teu benestar. A instituts odontològics contem amb un excel·lent quadre mèdic que ens permet tenir a disposició totes les especialitats odontològiques en els nostres centres. Això ens permet desenvolupar una relació de confiança amb els nostres pacients. Aquesta relació de confiança entre els nostres doctors i els nostres pacients ens permet tenir una cura activa envers la seva salut bucodental.